El pianista Jean-François Duchamp ha fet el recital inaugural del 16è cicle de clàssica d'Horta Guinardó amb peces romàntiques de Liszt i Chopin. Enguany s'han programat una vintena de concerts a diferents espais del districte. Les obres escollides se centren en un període musical concret, la transició del classicisme al romanticisme al segle XIX. El duet Flautando també ha estat un dels participants, amb peces compostes especialment per a dues flautes travesseres. El cicle pretén apropar aquest gènere musical a un públic que està més habituat a d'altres estils. La gente que normalmente no va a conciertos clásicos porque piensa que son aburridos, también puede ir a escuchar música clásica y puede descubrir que también es muy interesante, que hay piezas de todo tipo, tristes, alegres. Als concerts també hi participen músics joves amateurs de les diverses escoles de música d'Horta Guinardó. Intentem buscar concerts i també per això estem molt agraïts a l'Ajuntament que ens doni aquesta oportunitat pels alumnes, perquè tocant un concert forma part de l'aprenentatge dels alumnes. Llavors, els que els agrada bé i els que no els agrada, doncs, bueno, mirem també que agafin el gust per tocar davant de públic. El cicle de clàssica d'Horta Guinardó finalitzarà el 18 de juny amb un concert del trio Musiqui al Casal de la Font d'en Fargues.